Hola, Ninguners, què tal, com esteu? Espero que avui hi hagi una mica menys de vent aquí al voltant, perquè l'altra vegada amb el vídeo de Masters, Déu-n'hi-do la que va bufar. Bé, en tot cas, avui us vinc a parlar de la pel·lícula de terror fenomen d'aquest any. Es tracta de Obsession. Nikki, I'm gonna go get some shots. I'll come with you if she means this much to you. And I know she does. To say, No és la primera vegada que vinc a parlar-vos d'Obsession. Si recordeu, ja vam parlar d'elles quan vam fer el programa especial sobre els Sitges 2025 en el podcast i també en aquest canal quan vàrem parlar de les 10 millors pel·lícules del Festival de Sitges del 2025. Sabeu quina vam col·locar en primera posició? Doncs sí, Obsession. I en la primera posició, Obsession, la pel·lícula de debut de Curry Baker. Ningú s'esperava absolutament res amb aquesta pel·lícula, tot i que feia 2 dies que ja havia arribat en un festival de Nova York. Sense cap mena de dubte, la sessió al Festival de Sitges, que va arribar totalment d'amagatotis la pel·lícula, va ser espectacular. Tots teníem la sensació de que havíem vist una cosa que es convertiria en un fenomen. I així ha estat. Ara en parlarem de tot el que ha passat als Estats Units, però és que té totes les qualitats per convertir-se en el Weapons d'aquest any. El Sitges va guanyar 3 premis, el Premi del Públic, el Premi Carnet Jove i el Premi Especial del Jurat. Hauria d'haver guanyat el Premi Millor Pel·lícula, perquè si ara em feu dir quina ha estat o quina va guanyar la millor pel·lícula al Festival de Sitges, és que ja no me'n recordo. Només recordo Obsession, això sí. D'aquells dies de Sitges recordo perfectament que un parell de dies o el dia abans del seu passe en el festival, la pel·lícula va ser comprada per Focus, perquè venia dels Estats Units amb un passe també espectacular. El cas és que no sabíem, perquè això passaria més tard, que Blumhouse també entraria en la qüestió. Us explico una mica de què va la pel·lícula? Doncs va, sense spoilers, Els spoilers els guardem el dia que fem l'especial en Ningú no és perfecte, en el podcast amb spoilers i tot plegat, que no sé si arribarà aquesta temporada, segurament serà la que ve, però bé, aquí teniu una petita sinopsis sense spoilers. Obsession recorda molt a Vic. De fet, la premissa és bastant semblant. Un objecte que et concedeix un desig i aquest desig a lo millor se't torna en contra. El protagonista és un Bear. En Bear és un noi que treballa en una botiga de música, juntament amb la Nikki, que és la seva companya de feina, de la qual n'està completament enamorat. Però és que en Bear és impossible que surti de la friendzone. Ell no ho sap, tots ho sabem com a espectadors, però jo crec que sí que en el fons també ho sap. El cas és que en Bear té por de declarar-se, i això suposi que aquesta amistat es trenqui, perquè ell sap perfectament o està gairebé segur que li dirà que només el vol com a amic. Per aquest motiu, quan en Bear entri en una botiga, que, us ho dic de debò, sembla sortida de Gremlins, pràcticament allà hi falta el Mogwai, i ja ho tindríem. Bé, en tot cas allà compra un objecte de desig. És a dir, tu desitges una cosa, trenques aquell objecte i el desig es fa realitat. Ja us podeu imaginar què serà el que desitjarà en Bear. No és un spoiler, això forma part de la premissa. Doncs desitjarà que ella s'enamori d'ell. I així és, trenca aquest objecte i a partir d'aquest moment, amb efecte quasi immediat, la Nikki s'enamora perdudament d'en Bear, però fins a uns límits terrorífics que no us podeu ni imaginar. Aquest enamorament portarà lloc a l'obsessió a la qual fa referència el títol de la pel·lícula. Estem davant d'aquell típic cas de compte amb el que desitges perquè es pot fer realitat. El cas està format per en Michael Johnson i ella, sobretot ella, que és la gran protagonista, és Lily Navarrete, una actriu que, per exemple, hem vist a la sèrie Superman i Lois, en un paper més secundari. Si parlem d'en Bear, un dels aspectes interessants de la pel·lícula és com el guió treballa aquest personatge i com nosaltres, com a espectadors, ens fiquem en el seu lloc, intentem també jutjar les seves accions. És realment ell la víctima de tot el que està passant, com ens presenta? Certament el personatge té un punt, diria que fins i tot de patetisme. I pel que fa a Heidi Navarrete, que és la protagonista femenina, la que té l'obsessió per al protagonista, està absolutament magnètica, aquesta actriu. Jo no l'havia vist mai així, o sigui, l'havia vist en alguns capítols d'aquella sèrie, però realment el que fan aquí és absolutament tremendo. Com a espectador també t'enamores d'ella, perquè ja dic, té una cosa que t'atrapa, no? Magnètica, torno a repetir la paraula, perquè és justament això. I el grau en què va pujant la seva bogeria és a poc, és a dir, no és de cop, sinó que tot sembla en principi normal, però vas veient lentament que estan passant coses que no haurien de passar. Segur que s'endurà un munt de premis, perquè a més la seva interpretació és una muntanya russa emocional. Passa d'un punt a l'altre, i tot
utilitzant doncs, els seus gestos, però sobretot la seva cara i la seva mirada. És tremendo, allò d'aquesta actriu. I el director, que no hem dit el nom, Cory Barker, que ara parlarem una mica més d'ell, utilitza molt bé recursos com les ombres. Ella normalment sempre la veiem a les fosques. Moltes vegades parla amb el protagonista, però no li veiem la cara tal com fa servir la il·luminació, perquè veiem el fons i no el rostre d'ella. L'acabes veient una mica més tard, per la qual cosa mai saps si està de bones o no. I sense explicar res del final, només dir que m'ha semblat un final perfecte. Ho lliga molt, havia diverses coses. Podia tirar per la cosa shakespeariana, que també hi ha a part d'això a la pel·lícula, però tal com ho lliga amb una cosa relacionada amb el principi de tot que veiem a la pel·lícula, que no us ho explico, que ja ho veureu, és un final rodoníssim, truculent, vaja, que us regirarà també l'estómac, i com hi ha aquest diàleg amb una escena inicial en com acaba la pel·lícula final. Sensacional, jo crec que és rodona i mira que no ho tenia fàcil per acabar-la amb aquest nivell de satisfacció i que tot lligués a la perfecció. Obsession ha estat un èxit espectacular a la taquilla. Penseu que ha costat només $750.000, ni $1 milió, i en porta recaptats ja més de $300 milions a tot el món. És una autèntica barbaritat. I, evidentment, el nom del seu director, Cory Barker, ja corre per tot arreu. I té molt de mèrit, perquè agafa elements de la comèdia romàntica, els típics, i els capgira i els hi dona un punt cap al gore, cap al terror, en moments que també són bastant truculents. La veritat és que és molt meritori el que ha fet Cory Barker. Un Cory Barker que s'ha sentit a dir que té un futur espectacular, però el youtuber Cory Barker... A veure, Cory Barker, youtuber d'aquella manera, perquè sí que ha fet coses per YouTube, més que res, sketchos, perquè ha treballat molt amb la comèdia. Mira, una altra cosa que té en comú amb un altre director que recorda, que és Zach Cregger, que ve de Weapons. Ell venia de la indústria del cinema, allà havia treballat en comèdia, no del món de YouTube, però vaja, Cory Barker ha fet servir el YouTube com a mitjà per mostrar els seus sketchos i els seus curts, que algun curt de terror també té. Però no és youtuber amb el sentit de em poso davant la càmera i començo a parlar de les meves coses, no. O sigui, és un director de cinema, però que fa servir el YouTube com a plataforma per ensenyar el que fa. Ara, per exemple, Cory Barker ha estat l'escollit per fer, no sé, un reboot sobre la matança de Texas, o un remake, o una continuació, encara no ho sé. Però clar, aquí ja li posaran molta pasta a sobre a veure què surt de tot això. Sigui com sigui, Barker té talent de sobres. Obsession és una pel·lícula de terror amb elements també de comèdia negra i moments extremadament incòmodes que segurament se us regiraran una mica la panxa. En tot cas, una de les millors pel·lícules de terror que veureu aquest any en cinemes. No la deixeu escapar. I ja sabeu, a nosaltres us podeu subscriure en el canal, ens podeu deixar un like, us ho agrairem moltíssim, i per altra banda, doncs ja ho sabeu, tenim el podcast Ningú no és perfecte, que allà cada setmana fem programes molt més llargs que aquests vídeos i amb molta més profunditat. Per tant, ens retrobem, una abraçada i gràcies per escoltar-nos. I was calling to see if there's a way I can cancel a wish. I'm sorry, we don't really do that. So she's just stuck like this forever? Well, yeah, I mean, as long as you live. As long as I live?